retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Hola, soc Fermín Salcedo i treballo en l'empresa Saifresc i ens dediquem al cultiu de les hortalisses en ecològic. Ara, en l'època que estem, en tardor, estem plantant collites d'hivern. La llavor s'ha sembrat en una safata de 250 forats, 250 plantes, i el resultat és este. Nosaltres el solem plantar distància entre els sols, entre els cavallons, es fem de 60 centímetres, i després entre planta, com és una collita que no es fa enorme, admetix una densitat alta. Nosaltres estem fent 17-18 centímetres entre plantes aproximadament. Poden ser 20, però 20 a vegades ja se fa molt gros i no s'aprofita tant el terreno. I res, així el tema és repartir-lo. Primer se'l repartim al llarg del solc, al llarg del cavalló, i procurar que totes estiguen a la mateixa distància, més o menys. No fa falta anar en el metro buscant la distància que vagin totes al mil·límetre. Jo me sol guiar en el que és la meva mà. Una vegada distribuïdes les plantes, ara el que tenim que fer és el que és la plantació en concret. Entonces, a l'hora de soterrar la planta, convé que la planta estiga a una profunditat similar a la que s'ha criat en la bandeja. És a dir, no n'hi ha que deixar-la ni molt fonda perquè la podríem ofegar, ni molt alta perquè les arrels se quedarien a l'aire i es secaria. Entonces, res, és molt fàcil. En l'aixaeta és una planta relativament rústica, no precisa excessius cuidados, el que sí que és l'aigua. El primer reg de plantar, convé que siga un reg generós, que es banye tota la superfície, i una vegada ell ha emès les arrels noves en el terreno, ja depèn de si plou o deixa de ploure i tal, cada 2 o 3 setmanes regar-lo.